Ei, tu! Ets de Barcelona? T'agradaria guanyar 30 milions d'euros l'any? Això és el que farem. Crearem una empresa de manteniment de comptadors d'aigua. Té, agafa el nostre logo i dóna-li una volta. Què passa? Ah, tens raó. Falten treballadors, usuaris, publicitat... No et preocupis, ho tinc tot arreglat. Cada cop que nosaltres donem d'alta un nou subministrament d'aigua, tu passaràs a tenir un nou client també. Només li hauràs d'enviar el contracte de manteniment i... llest! No, no et preocupis per la protecció de dades personals. Això no ho mira ningú. Aquests són els comptadors d'aigua. Hauran d'estar homologats. Però saps qui és l'encarregat d'aquesta homologació? Jo mateix, exacte! En cas que s'espatlli, el canviarem per un de nou i llestos. I si es tracta d'un comptador diferent al teu, però què dius? Has vist mai algun comptador que no sigui el teu? Si algú altre volgués oferir el seu propi comptador, ens ho hauria de demanar a nosaltres. No és genial? Apa, doncs, ja pots començar amb la teva empresa! Ep, quiet! Per reglament, de llegir els consums d'aigua ens encarreguem nosaltres com a entitat subministradora. No, no, de la instal·lació i substitució del comptador, per reglament, també ens encarreguem nosaltres. Alto! De la manipulació, precintat, desprecintat, connexió i desconnexió del comptador, per descomptat, i segons el reglament, també ens encarreguem nosaltres. No saps què has de fer? Només has d'enviar dues cartes, el contracte als nostres nous clients i la factura anual corresponent. Vols saber quin preu posar? No en trobaràs cap de millor. Millor per tu, és clar. Mira la diferència de preus entre els nostres comptadors i d'altres. Quin gran negoci! Imagina't un mercat sense cap competidor. Imagina't tenir tots els clients. Imagina't vendre el preu que vulguis i oblidar-te de lleis, drets i preguntes incòmodes. T'ho imagines? Doncs desperta, perquè així és com estem guanyant 30 milions d'euros l'any. Sí, 30 milions d'euros l'any.